Els Premis Circòlica d'enguany són una nit de circ. És un espectacle d'hora i mitja, és una trobada de tot el sector i una festa on volem donar un reconeixement als artistes i a les companyies que no estan valorats i reconeguts amb altres premis a les arts escèniques. La Central del Circ, com a patrocinador del Premi a la millor companyia novell, vol oferir una residència de creació a la Central a la millor companyia novell. L'Associació de Professionals del Circ de Catalunya, com a patrocinador del Premi a la millor iniciativa de circ de Catalunya, vol concedir un ajut econòmic de 1.000 euros a la millor iniciativa per la projecció del circ a Catalunya. I el premi al millor director d'un espectacle és per... Com a patrocinador del Premi al millor espectacle per la música original, vol oferir una campanya de comunicació digital per a l'espectacle guanyador a la millor música. Manel Sala, com a patrocinador del Premi a la millor posada en escena, vol realitzar un reportatge fotogràfic a l'espectacle guanyador de la millor posada en escena. El Centre d'Arts Escèniques de Reus, com a patrocinador del Premi al millor número de circ, vol contribuir programant a la ciutat de Reus el guanyador d'aquesta categoria.
La Fira Mediterrània de Manresa, com a patrocinadora del Premi al millor espectacle de circ còmic, programarà l'espectacle guanyador a la Fira Mediterrània de Manresa durant l'any 2012. Fira Tàrrega, com a patrocinador del Premi al millor espectacle de circ de carrer, vol oferir una residència a Tàrrega que inclou allotjament, espai d'assaig i assessorament. Eiro Produccions Audiovisuals, com a patrocinador del Premi al millor espectacle de circ de carpa, vol contribuir en la realització d'un vídeo promocional Comèdia, com a patrocinador del Premi al millor espectacle de circ de sala, vol oferir una campanya de premsa per l'espectacle guanyador.